Cada cop més gent deixa enrere la vergonya que els havien fet sentir per utilitzar la seva llengua. Occitània és a cavall de 3 estats. A la Vall d'Aran, l'aranès, reconegut oficialment, viu afectat pels canvis econòmics i demogràfics que ha portat el turisme. El govern italià ha reconegut la personalitat lingüística i cultural dels 120 municipis que formen les Balades occitanes. L'occità vol ser present en l'Europa que es comença a construir. Hola, bona nit. Al món hi ha més de 6.000 llengües, més de 3.000 estan en perill d'extinció. Precisament aquest any, l'any 2001, és l'any europeu de les llengües i n'hi ha una de molt pròxima que està en aquest perill. Es tracta de l'occità, una llengua germana bessona del català, que va tenir un fort ús, però que ara perilla. En 3 generacions ha passat de ser d'ús habitual, de ser viva, a pràcticament desaparèixer. L'occità va ser la primera llengua romànica a Europa en producció literària. Era la llengua de les poesies i dels trobadors. Ara, a Occitània hi ha situacions diverses que s'explicaran en el reportatge que presentem. De l'Occitània francesa a la Vall d'Aran o a les valls italianes, on es recupera, de mica en mica, l'occità. El Parlament de Catalunya ha donat suport unànime a la pròxima celebració d'un congrés sobre els espais occitans i catalans. Tot el que avui veurem, i molt més, es debatrà en aquest congrés. També il·lustrada de dir pareix la flor granada. Als camins dels castells de les Torres sonen avui les poesies amoroses i les cançons creades per una trobadora del segle XIII. Benedicte les reinterpreta acompanyant-se d'un instrument de l'època, la trompeta marina. No era una música ritmada, seguia el ritme de la poesia cantada. L'occità va ser la primera llengua amb creació literària. Va ser en aquest període la llengua de cultura a Europa, d'una cultura de tolerància i de progrés. Català catalano, de Catalunya. Llegís un jornal català. Sap parlar la llengua catalana. Viure és un mot català que se dit parier en occità. Hi ha res que no entengueu? Lo català... Els alumnes de quart d'ESO de l'Institut d'Ensenyament Secundari Angeleta Ferrer i Sensat de Sant Cugat del Vallès van avui a Barcelona. És un dels pocs instituts que fan un crèdit de llengua i cultura occitana. És una sortida per descobrir elements de la relació entre Occitània i Catalunya. Quin és l'únic territori de llengua occitana que és sota administració catalana? La Vall d'Aran. Els estudiants coneixen elements de la història i la cultura comunes, o fins i tot el perquè d'alguns topònims barcelonins. La meva esquena. L'occità, que havia sigut una de les grans llengües de cultura d'Europa, s'ha vist gairebé substituït pel francès. I ara és una llengua que lluita per la pervivència. No sabem, o aquí diu Peiro, llegim la definició. En un institut a Catalunya s'hi poden ensenyar l'alemany, l'anglès, el francès, i això doncs sembla indiscutible, no? Per nosaltres estem ensenyant una llengua i una cultura que podríem dir que a hores d'ara, per desgràcia, és més feble que la nostra. I això em sembla que és un fet de solidaritat lingüística internacional. Som a França, en un petit poble de 118 habitants, Bouous, a la Provença. Peire Pessamessa té 70 anys. En fa 28 que n'és alcalde. Escriptor i occitanista, és un dels que han fet de la defensa de l'occità, del qual se sent dipositari, una de les conviccions de la seva vida. Va participar en el moviment Volem viure al país, sorgit a partir del 68 a Occitània, i ara forma part de l'Assemblea d'Alcaldes i Càrrecs electes occitans. Eu crezi Frederic Mistral, crezi ai trobadors, crezi a la literatura, au lengatge, que hagut una tradició millenària dans quel domaine de literatura. Encore, ce ne peut pas escapar d'un jour à l'endemà. A la capital comarcal, Apte,
Peire dirigeix amb un grup amateur de teatre una comèdia que ha escrit ell mateix. Creu que si es manté la consciència i se segueix parlant la llengua, el futur hi pot jugar a favor. Les estats disparaissent petit à petit, perdent son pouvoir actuel. Bon, me sembla que le mouvement européen va dans le sens des langues minorisées, des cultures qui sont à main de disparaître. Peire va recuperar per al municipi un antic castell. Va fer uns bitllets d'entrada escrits només en occità. Denunciat per un visitant, el subprefecte li va dir de cremar totes les entrades impreses en occità i fer-les en francès com era legal i obligatori. Li respondré que podíeu pas cremar els bitllets perquè hi ha més de d'un a l'estiu i que l'estiu en Provença tots els focs són prohibits. Et donc, que continuarà d'utilitzar, d'emplegar aquest bitllet redigit en la llengua del país, la llengua del terraire. Les entrades encara són les mateixes. No és habitual a França trobar contenciosos oberts per l'ús d'una llengua diferent del francès. França és el model d'identificació d'estat i nació, i en la construcció històrica de l'estat francès, les llengües dels diversos territoris han sigut clarament minoritzades. Occitània és terra de castells, com el de Buous. Fins al segle XIII es dividia en diversos territoris feudals que mantenien estretes relacions amb Catalunya. Una croada del papa i el rei de França per combatre una heretgia religiosa va ser el pretext per una guerra sagnant que va permetre annexionar una part de les terres de la llengua d'oc a la corona francesa. El rei Pere I de Catalunya va morir el 1213 en la batalla de Moret, on havia acudit en ajut del comte de Tolosa contra les tropes de Simó de Montfort, cap dels croats francesos. Era la fi del somni de la unitat catalana amb Occitània. L'Occitanie és un objecte virtual, és a dir, hi ha pas un estat occità i jamais n'hi hagués un estat occità. En aquesta època dels trobadors, és a dir, als segles XI, XII i XIII, les nostres llengües catalanes i occitanes, jo penso que estaven la mateixa llengua. Quan legissi, per exemple, els textos de Ramon Llull o Ausiàs March i els textos de Bernat de Ventadour o altres trobadors, m'encontro amb la mateixa llengua. Pascal i Benedicte formen el grup Quinamor. Han recuperat instruments i música dels trobadors. Avui fan un concert a la Universitat de Tolosa al Mirall. I els estudiants omplen la sala d'actes. Hi ha des monde franciman a París que diuen que l'occità n'existeix pas mai e bon, això és una conneria perquè jo no parlo cada giorno l'occità e amb mai d'una persona. Donc, dins la societat, dins la carriera, sobretot dins una vila grandassa com Toulouse, sembla que el món comprèn pas, parla pas occità. I si un arriba com a turista aquí, es pot passejar, alguna vegada alguna paraula que pot semblar català, això és occità, però la llengua normalment no l'escoltarà. Tothom li parla en francès, evidentment. Nous avons tant indicat aquella vergonya. D'abord, il n'y avait pas cap de promoció social possible en parlar occità. Tota l'administració que tot el francès. Donc, caleva forçadament parlar francès, entà bé, entà estar empleat, entà estar funcionari, entà estar reient, entà treballar en el banc, que caleva forçadament el francès. França és un estat multilingüe. Occitània ocupa un terç del territori de l'estat francès i s'estén també a Itàlia i a Catalunya. En el territori francès, a més de la llengua francesa i l'occità, hi trobem també el català, el basc, el bretó, l'alsacià i el cors. A l'Occitània francesa hi viuen més de 13 milions de persones, de les quals uns 2 milions i mig poden parlar l'occità i potser 4 o 5 milions el poden entendre. És la llengua minoritària més important a França.
A les balades occitanes del Piemont italià hi viuen unes 180.000 persones. Les valls altes conserven viva la llengua. I a la Vall d'Aran, uns 7